Amb el primer punt de l'ordre del dia, l'escrit relatiu a l'elaboració d'una llei que permeti als ciutadans decidir si volen rebre propaganda electoral. Per la seva exposició, la senyora Marta Moreta, si us plau. Hola, bon dia a tothom. El remitent de l'escrit demana que es legisli sobre el fet que els ciutadans que ho desitja puguin sol·licitar les formacions polítiques que no els trametin propaganda electoral. Demana, en tot cas, que sigui el ciutadà qui pugui triar de quina formació política vol rebre informació o, si no en vol rebre cap. La proposta d'actuació de la mesa ampliada de la Comissió de Peticions, d'acord amb l'article 68.3b del reglament del Parlament, acorda trametre als grups parlamentaris perquè, si ho creuen convenient, pugui promoure alguna iniciativa parlamentària. Amb aquesta actuació, la comissió dona per acabada la tramitació d'aquesta petició i, per tant, es demana que s'admeti aquesta sol·licitud i es doni tràmit a la mateixa i, conforme exposat, es resolgui favorablement a la petició formulada i alhora es reguli per la llei. La proposta és que la Comissió de Peticions ho trametin als grups parlamentaris. Ja està.